Ens agradaria poder tenir un rol més important des d'un punt de vista de decisió i de definició de les línies per, d'alguna manera, poder adaptar-lo a el que va ser la definició de l'estratègia Next Generation Catalonia, amb els 27 projectes emblemàtics que recollíem i en el qual el component digital, evidentment, era un component molt important, donat aquesta visió de poder arribar a tenir un teixit empresarial i una estructura econòmica molt més preparada i molt més resilient i molt més digitalitzada. Voldríem, d'alguna manera, poder participar en la governança d'algunes de les línies que considerem molt estratègiques, com per exemple hi ha PERTEs on tenim teixit empresarial important, com és el PERTE d'automoció o l'àmbit de salut, amb un sector molt important, també el hub de l'audiovisual, també, evidentment, l'àmbit de la digitalització de les pimes, la política industrial 2030, tots aquests àmbits, d'alguna manera, nosaltres poder contribuir aportant el nostre teixit i la nostra capacitat i, per tant, sent vinculants en aquest disseny i tenir un rol més important a la governança.